quan vàrem començar a pensar sobre què anàvem a parlar en aquest nou muntatge, va sorgir el tema de l'amor. Suposa que és que estem en una edat, els components de la companyia, bueno, als 30 anys, en la qual comences a estabilitzar-te i tens una bona perspectiva del que has viscut i també del que viuràs. És una fase més de l'amor. És la quarta fase, la del gran compromís o la gran ruptura, perquè l'amor va passant per diferents fases.